Hola, Ramón. Hola. ¿Puedes pasar? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. Soy Ramón, tengo 38 años y hace 7 meses que me trasplantaron de riñón y páncreas. Siempre he estado ingresado por bajadas de azúcar, he perdido el conocimiento muchas veces y bueno, durante tantos años y al estar tan descontrolada, pues me afectó a los riñones y bueno, y acabé haciendo diálisis. La verdad que lo pasé bastante mal, porque el único día que estaba bien era el día que no iba a diálisis y estaba bien hipotéticamente, no estaba bien del todo. Todo perfecto. El trasplantament de ronyó pàncreas és un procediment que està especialment indicat per un grup de pacients molt concrets, que són majoritàriament els diabètics tipus 1 que estan en diàlisi o en situació de prediàlisi. Això condiciona doncs, un doble avantatge, perquè per una banda el pacient amb un pàncreas exitós doncs, deixa de posar-se insulina i d'alguna forma es preveu l'aparició de complicacions secundàries a la diabetes. I en segon lloc, el pacient deixa de fer-se diàlisis i es recupera la funció del ronyó. Em van diagnosticar la diabetis amb 15 anys i era una etapa complicada doncs, com de qualsevol adolescent i a sobre doncs, això em va costar molt d'acceptar en primer lloc. Evidentment, punxar-me per mi era un suplici fins que finalment vaig començar a tenir complicacions derivades de la diabetis. El meu metge aleshores em va dir, mira, hauries de començar aviat amb la diàlisi i estem plantejant doncs, de poder fer el trasplantament doble. Els avantatges del doble trasplantament de ronyó pàncreas amb un diabètic són superiors a si només fem el trasplantament de ronyó, perquè s'ha demostrat que la qualitat de vida del pacient és molt millor, perquè es deixa de posar insulina i deixa de fer diàlisi, però sobretot perquè s'ha demostrat que a llarg plaç el pacient té menys risc de presentar complicacions cardiovasculars, té una major supervivència, aconsegueix estabilitzar les lesions oculars tan importants en els pacients diabètics, aconsegueix remetre les lesions sobre el sistema nerviós perifèric i disminueix el risc de recidiva de la malaltia diabètica en el ronyó. És a dir, que no només és que el pacient es deixa de posar insulina, sinó que tenim uns beneficis a llarg plaç clarament superiors a que si fem només el trasplantament de ronyó. A mi em van regalar un mòbil i l'únic telèfon que tenia era tu, la meva mare, una germana i l'Hospital Clínic. I em truquen i em diuen, tenim un possible donant per tu, vine directament a l'Hospital Clínic, no necessitem que passis per casa a buscar res. Jo em vaig quedar així i li dic, no entres res del que m'has dit, m'ho pots repetir? L'acte operatori també hem de valorar que aquest trasplant sigui viable, és una tècnica molt complexa, que requereix de la participació de diversos cirurgians i que s'ha de tenir ampla experiència perquè no tinguem un fracàs a l'acte operatori, tinguem complicacions en el postoperatori o el trasplant no es pugui realitzar. Una vez realizado este trasplante también nos dedicamos un poco en aquellos pacientes que la función de este páncreas va perdiéndose o va deteriorándose, también plantear alternativas de tratamiento si necesitan posteriormente insulina o otro tipo de tratamientos para el manejo de esta glucemia del paciente que se ha trasplantado. En aquests últims anys, la supervivència de l'empel i del pacient ha millorat i això ha estat gràcies tant al protocol immunosupressió com a millores tant en la tècnica quirúrgica com en el maneig preoperatori del malalt i el més important és que millora la qualitat de vida d'aquest tipus de malalts. És una segona oportunitat i una qualitat de vida que yo ahora no tengo miedo de cómo estaré a los 50 o 60 años, porque la diabetes trae complicaciones. Ahora es como que se paran. Ahora puedo hacer planes y puedo ser optimista de cara al futuro. Entonces, a mí me ha cambiado. Yo lo que he notado es mucha más libertad y después también un alleujament en el sentit de les meves complicacions de la diabetis, que o bé han millorat o bé s'han parat, s'han estabilitzat. He vuelto a poder comer bien, he vuelto a poder andar, he vuelto a poder reír, porque había perdido hasta la sonrisa, y básicamente he vuelto a vivir.